Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic. La Sagrada Família. Text de l'Evangeli segons Sant Mateu. Després d'haver-se'n tornat, heus aquí que un àngel del Senyor s'aparegué en somnis a Josep i li digué: «Aixeca't i pren l'infant i la seva mare i fuig cap a Egipte. I estigues-hi fins que t'ho digui, perquè succeirà que Herodes buscarà l'infant per matar-lo». Ell s'aixecà, prengué de nit l'infant i la seva mare i es retirà a Egipte. I s'hi quedà fins a la mort d'Herodes, per tal que es complís allò que anuncià el Senyor per mitjà del profeta quan diu: «D'Egipte he cridat el meu fill». I un cop mort Herodes, succeí que un àngel del Senyor s'aparegué en somnis a Josep a Egipte i li digué: «Aixeca't i pren l'infant i la seva mare i vés-te'n a la terra d'Israel, perquè són morts els qui atemptaven contra la vida de l'infant». I ell s'aixecà, prengué l'infant i la seva mare i vingué a la terra d'Israel. Però en sentir que Arquelau regnava a la Judea en lloc del seu pare Herodes, tingué por d'anar-hi i, avisat amb somnis, es retirà a la regió de la Galilea. I se n'anà a viure en una ciutat anomenada Natzaret, perquè es complís allò que havia estat anunciat per mitjà dels profetes: serà anomenat Natzarè. Comentari: mossèn Joan Antoni Mateo i Garcia. La Fuliola. Aixeca't i pren l'infant i la seva mare i vés-te'n a la terra d'Israel. Avui contemplem el misteri de la Sagrada Família. El Fill de Déu inicia el seu camí entre els homes en el si d'una família. És el designi del Pare. La família serà sempre l'hàbitat humà insubstituïble. Jesús té un pare legal que el porta i una mare que no se separa d'ell. Déu se servia en tot moment de Sant Josep, home just, espòs fidel i pare responsable, per defensar la família de Natzaret. Un àngel del Senyor s'aparegué en somnis a Josep i li digué: «Aixeca't i pren l'infant i la seva mare i fuig cap a Egipte». Avui, més que mai, l'Església és cridada a proclamar la bona nova de l'Evangeli de la família i la vida. Avui, més que mai, una cultura profundament inhumana intenta imposar un antievangeli de confusió i mort. Sant Joan Pau II ens ho recordava en la seva exhortació Ecclesia in Europa. L'Església ha de proposar amb fidelitat la veritat sobre el matrimoni i la família. És una necessitat que sent de manera urgent, perquè sap que aquesta tasca li pertoca per la missió evangelitzadora que el seu espòs i Senyor li ha confiat i que avui es planteja amb especial urgència. La vàlua de la indissolubilitat matrimonial es tergiversa cada cop més. Hom reclama forces de reconeixença legal de les convivències de fet, tot equiparant-les al matrimoni legítim. Herodes buscarà l'infant per matar-lo. Herodes ataca novament, però no tinguem por, perquè l'ajut de Déu no ens mancarà. Anem a Natzaret. Ens cal redescobrir la veritat de la família i de la vida. Visquem-la joiosament i anunciem-la als nostres germans, assedegats de llum i esperança. Sant Joan Pau II ens hi convida. Cal reafirmar aquestes institucions, el matrimoni i la família, com provinents de la voluntat de Déu. A més, cal servir l'Evangeli de la vida. Novament, un àngel del Senyor s'aparegué en somnis a Josep a Egipte i li digué: «Aixeca't i pren l'infant i la seva mare i vés-te'n a la terra d'Israel». El retorn d'Egipte és imminent.